La titular del jutjat número 3 de Tortosa ha ordenat el sobreseïment provisional i l'arxivament de les diligències iniciades arran de la denúncia de 3 veïns de les cases del davant de la catedral contra l'Ajuntament i l'empresa urbanística GUMSA. Els propietaris dels immobles van denunciar el que consideren una persecució immobiliària per aconseguir que abandonen els seus habitatges, un extrem que la resolució de la jutgessa assenyala que no queda aprovada. Aquest divendres, l'alcalde de Tortosa ha qualificat aquesta denúncia com una maniobra per dilatar el procés d'enderrocament de les cases situades al davant de la catedral i amb l'objectiu de forçar-ne un millor preu. No ens deixarem intimidar per ningú, ni que per cap estratègia política que amenace ni en querelles, ni en denúncies falses, ni res de res. Mantenim el tarannà negociador, el tarannà dialogant, però no ens deixem intimidar per cap d'aquestes estratègies. Que ningú es pense que l'Ajuntament de Tortosa, perquè es vagi pressionant d'aquesta forma, cedirà a cap de les pretensions econòmiques absolutament desorbitades. Arribarem als acords que haguéssim d'arribar. Arribarem a el que entenguéssim que podem arribar, però que ningú es pense que en aquest tema li ha de tocar la loteria, perquè no li tocarà la loteria a ningú. Bel ha avançat que l'Ajuntament aprovarà en les pròximes setmanes un pla especial per al nucli antic que permetrà documentar més de 200 habitatges i què s'hi podrà fer urbanísticament, a més de permetre obrir la porta a un procés d'expropiació dels immobles de la façana fluvial sobre els quals no han arribat a un acord amb els propietaris.